Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz, benvinguts un dia més a Dead Space. Bueno, benvinguts un altre dia al món de Dead Space. Estem en el capítol del fin de los días, que ja diu bastant el nom de Luca, pot passar. Vale, doncs el que farem serà seguir, a veure què ens trobem, cap on hem d'anar. D'anar... cap aquí. Podrem? No, no podem, no? A veure si hem d'anar cap aquí, llavors on hem d'anar, si no. Ah, molt bé. Molt bé. Això què és? Però per aquí no hem d'anar, no? I aquí... aquí no. Però és que hem d'anar cap allà. Jo què sé. Doncs com que aquí no hi puc anar... no hi puc anar perquè no em deixa... doncs aniré cap aquí. Jo què sé. Jo què sé... a veure... hòstia, merda! No! No! Va, dispara. Ai, ja, va, dispara. No, que no em deixa... apunta. No! Tio, que no va... on està? Joder, estic mort, vale? Estic mort. Estic mort. És que, tio, no, això va fatal per apuntar. Ah. Vale, va. Joder. Vale, a veure si ara em puc apuntar sense morir. Venga. Vale. Venga. Vale. A veure. Això està cap aquí. Tio, però... un cop, m'he fet un. Ah! Venga. Ara, hòstia puta. Uf. És que, clar, costa d'apuntar, tio, perquè se te'n va el focus se'n va. Va bé, anar cap aquí. Vale, això, agafo això. Aquí hi ha més, una cosa més per aquí. No, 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 no. Això és un senyor. Vale, a veure si hi ha alguna cosa de més per aquí. Que no siguin monstres, clar. Estaria bé que no fossin monstres. Estàs mort, no? Espero que sí. Vale. M'ha donat una cosa grossa per curar. Vale. Perfecte. Vale. Em deia que anés cap aquí, però havia d'anar-hi per una altra banda. Et despista una mica en algun moment. Cosa que a vegades està bé. Ah, no. Vale. És per... vale. Ara sí que... bueno, com que no vull tornar a passar per aquest, vaig a guardar un moment. Vale. Cap on has d'anar? Cap a on estava... vale, encara has d'anar cap aquí? De veritat? Sí, a veure... tio, a veure... vale. Aquí faltava això. Vale. Vale, això què és? Has preguntat abans? Sí, sí, però anar cap allà. Bueno, doncs entro aquí, perquè... què és això? No la bloqueo la puerta. Bajar? Ah, vale, de què ve d'anul·lar... vale, de què ve de fer des d'aquí... anul·lar el bloqueig d'aquella porta. O sigui que el que faré serà això, baixar... a veure, va, és... saltarà algú per aquí? Saltarà algú per aquí? Iup, espero que no. Vale. Doncs vinga. Vale, tenim un mitjaco per aquí. Vinga. Vinga, ja està. Un menys. Hi haurà algun altre?
retrasado. Vale, perfecta, carrega. Vale, perfecto. Aquí también. Carrega, vale, ya está. Vale. Está nervioso, tío. Ahora sí. Llega el tercio. Life support compliance system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist. Vale, no sé qué será yo. No sé qué es un Ripla. Ah, mira. Hola. Uy. Corra, corra. Venga. ¿Y algo más? Sí, mira. Venga. Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist. Vamos a agafar cosas. Uy. Vale, aquí hay más cosas. Hay más cosas. Nup. Pues veig aquí, que son los intacos de anar. Vale, espera. No. Tinc... Uy, espera. Espera. Espera que haig d'agafar això d'aire. Vale. Venga. Corre. On estàs, puta? Venga, on estàs? Estàs per aquí dalt. No sé més, però bueno. Corre. Uy. No, no, no. Tío. Corre, corre. Me cago en la puta, eh. Vale, estoy muerto. Vale. Vale. Uy, corre. No. Venga, me amor, por favor. Venga, amor. Vale, cúrate. Vale, a ver ahora. A ver ahora. Bien, mies, ¿no? Uf. Vale, es de anar cap allà. Vale. Vale. Es de anar cap aquí un altre cop. Joder, tío. Es... Es un laberint o algo así, ¿eh? Vale, a ver. ¿Qué dios? A ver, nene. Vale, no tengo. Es que no sé qué es de hacer. Ah, acaba aquí. Ah, vale. Vale. Vale, estoy morto. Corra. Corra, Isaac. Hostia, me ha anat just. Me ha anat just. Me ha anat molt just, això, eh. A veure.
Carrega. No. Carrega. I tu carrega també. No, no tinc res d'això, vale. Perfecte. Vale. Què he d'anar cap a un altre lloc? D'aquests? Oh, sí. No, vale. Has d'anar cap a dalt, vale. No, no, espera, espera. Vaig a guardar. Vaig a guardar, que no ho he fet. Vaig a guardar, que no ho he fet. I no vull... trobar-me on estava a guardar. Aquí, vale. Guardo. Bueno, tinc molta munició. Però vida sí. I coses... I d'aquesta també en tinc bastanta, no? Ara? No. Però d'això en tinc? No. Vale. Bon, doncs anem a veure. Ah, no, cony. Cap aquí no. Cap aquí. Vale. Tio, estic com nerviós encara. Vale. A veure... Què ens trobem ara? Anem al rato, segurament m'he deixat coses per allà, de munició i tal, però... Tio, és que... Hòstia, un susto de mare que em va parir! Fill de puta! Oh. S'ha mort, no, aquest? Sí, perquè estic tornant, no? Estàs mort, no? Sí, estàs mort. Són uns cabrons. Aquí què teníem? Ah, vale, era el lavabo. Vale, doncs ara torno cap al monorail, sí? És capítol curtet o què? No ho sé. Però encara no ha acabat. Vale, ja sé on estic, sí. Més? Algun més per aquí? Sí, mira. Vinga, què? Algú més? No, no m'han donat, no m'han donat res. On? On esteu? Anem cap allà. Vale, on esteu? O és això... Vale, ja estan tots. Vale, ja estan tots. Vale. Bé. Quins sustos que em pariu, tios. Quins sustos que em pariu. Vale. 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 Guardo i milloro coses. Vinga. A veure. A veure que... Tinc dos. A veure, el traje. Més aire. Podria millorar més aire. O el... la cortadora. Podria fotre més velocitat. Més capacitat. La velocitat està bé. Més velocitat de recàrrega. Sí. Bé, que ràpid. Que ràpid recarregues, Isaac. Ara aquí baix, què tindré? Aquí tindré festa, ja veuràs. És que ho veig. Espera, vaig a fer una cosa, que ara us diré què faré. Vale, a veure... Camió d'energia... Que no sé què és, però el que faré una cosa és que prendré això primer... I vendré... el rei de contacto. Vale, energia de contacto... Energia de contacto... Energia de contacto... Contacto, contacto, energía, vale. I compraré aquest. Ja sé que no és l'hòstia, potser, que no sé què fa, i em fa por. Sé que no és l'hòstia, però almenys fot com... És ràpid,
vale? I prefereixo aquest que els altres que tenia. Vale, energia de plasma també, munició lineal també. I més energia de plasma i més càrrega després de pulsos. I hòstia. I una d'energia. Sí, ja en trobaré altres, però de moment... Vale. Vale, i amb això ja tinc aquest. Vale. Vale, que amb aquest fot... És com una matralleta xunga. Doncs anem cap allà. No és allà, no? Vulgui, que necessiti, no? Perquè aquí hi havia anat, vale. Hi ha més monstres perquè ho sento, però bueno. Traje de nivel 5. Yeah. Oh yeah. No sé si me lo puedo comprar. He agafat pasta. Bueno, he gastat pasta en coses. Bueno, tinc traje nivel 5. O sigui que... A veure si això està guanyant algú. No. No. Vale, pues anem cap allà. I a la mínima que ens trobem alguna merda. Vale. Què diu aquí? Regles baloncesto con gravedad. Colócate sobre la plataforma iluminada y activa la apariencia del juego. Para aumentar el multiplicador de puntuación, salta sobre todas las plataformas puntuables que puedas. A continuación, utiliza el módulo cinético para agarrar la pelota y lanzarla a la canasta. Activa antes de que finalice el tiempo. Cada vez que superas un nivel, se abre una taquilla con una recompensa en su interior. Vale, eso es un job. Supongo que tendré mar aquí o algo. Vale, encargo yo. Vale, hauria de fer abans per això, però bueno. Vale, ja hauria d'anar cap aquí. Tenia algú més aquí? No. Vale. Entering zero gravity. Queda anar cap aquí, com era? Aquí. Vale. Ui. Merda. Vinga, corre. Bé, vale, a veure, agafa això, que ho necessites, Isaac, ho necessites una mica. Té quina por, tio, que ara està movent les antenes aquestes. Vale. I aquí, si ho foto... I ara què? Cap aquí. Bé. Almenys em dóna munició. Vale, i ara què? Has de tornar enrere? Vale. Això és el de la canasta aquesta, que no sé què és. La veritat. No sé què és. O sigui que...
Sí, ja m'ho ha dit allà, però jo crec que passo. Passo perquè si no, nois, això ho farem molt llarg. Aquí no hi havia entrat llavors, o què? No entenc. I don't understand. Ah, espera. Això sí. Ah, vale, això és per empezar. Starting game, level 1. Ah, vale. A veure on està. Vale. Dale. Això. Se sents com soroll de gent jugant. De gent per aplaudiment i tal. Va, vine cap aquí. Cap aquí. Vola. On estàs? On estàs? Vale. On estàs, tio? Aquí. Vale. A veure si... No. No. Ara sí. Vinga. Dóna'm. Ara. Vinga, a veure. A veure si puc. Sí. Bueno, va. Vinga. Puc aquí o què? Ole. No sé si em donen alguna puntuació, però... Bueno, hi ha puntuació. Ah, hi ha la puntuació. Aquesta. Que va ser molt bé. Ai, senyor. Ui. A veure. Ai, senyor. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Ara, molt bé. Vinga. Com que Game Over? Puta. Va. Com que Game Over? Va, és igual. Ja representa, representa que havia d'anar aquí. De veritat. Starting Game Over. Exiting zero gravity. Pots tornar cap aquí? Jo no entenc. No entenc per què m'han fet anar cap aquí. Vale. Joder, nene. Amb la porta. Joder. La puta porta. Si m'han fet anar aquí per jugar a bàsquet, només? Que fills de puta que sóc. Ara em portareu al monorail, no? O un lloc on puc guardar. Perquè aquest soroll... Vaja, no. Si és que hi he anat jo sense... Ah, vale. Vale. Ascensor. Soon, you will be beyond any physical concerns. You must have faith, fools. This is what we have been searching for all these years. This is what we have been waiting for. Don't listen to them. Come back! Come back! How can you be turning away from the vale, això es va repetint, llavors. És un àudio aquí. Va, no ho guardaré. Bueno, doncs ho deixarem aquí perquè ja portem un ratet. Bueno, em sembla que tenim totes les cartes aquestes. Em falta alguna carta de navegació aquestes i en principi això ens ha de portar cap al monorail un altre cop? No sé, no, crec que no. Crec que no, que estem a un altre lloc. Bueno, ja veurem el primer episodi, a veure què fem.
Sí que, com sempre, doneu-li un like si us ha agradat, subscriviu-vos si voleu seguir aquesta sèrie i ens veiem aviat. Adéu! Twinkle, twinkle, little star, how I wonder.